Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Com dic jo sempre, i que és important i que poso un valor, que una sessió plenària on la bona entesa, la cohesió, que jo crec que és una mica el reflex del que tenim a Martorell i que jo crec que sempre ho hem de valorar i no oblidar-nos mai la capacitat que tenim de seure, parlar, negociar i admetre segons quines propostes i altres, evidentment, no, per la responsabilitat que tenim com a equip de govern. Fet uns pressupostos una mica amb la línia final. Jo sempre explico que avui el que hem fet és portar a aprovació la tercera peça dels pressupostos perquè tenim un encàrrec de 4 anys. Són uns pressupostos que segueixen apostant pel teixit empresarial, que segueixen apostant pels que més ho necessiten, que segueixen apostant i amb molta força doncs, per la gent jove i pels que no són tan joves, i això és el que una mica avui hem portat a terme. També hi ha una altra vessant que és molt més interna, que és l'apostar, el consolidar, el reforçar l'estructura interna de la casa, el que són els recursos humans de la casa. Això és molt important, no només perquè hi ha una part que ens ve donat per la llei de pressupostos de l'Estat, sinó perquè d'alguna manera ens ho creiem molt, que el capital humà de qualsevol empresa, de qualsevol entitat, és molt i molt important. Ja fa bastants anys doncs, que, degut a les meves responsabilitats, tinc que seure amb els comitès d'empresa i anem avançant i anem fent propostes per a ambes parts per millorar no només aquelles retribucions, sinó també el funcionament, la modernització, en definitiva, el tenir un servei més bo i més òptim per als martorellencs, que en definitiva és el que ens dediquem, a donar servei a tota la gent de Martorell.